Bé, doncs a punt de començar la segona part. Anem a veure quan l'àrbitre del partit dona l'okay. Està corrent una mica de vent, com bé comentava el nostre comentarista d'avui, l'exdelegat de l'Alcoyano i també de l'Eldense en alguna temporada, però sobretot de l'Alcoyano en moltíssimes d'elles, Vicente Soler. Bueno, anem a veure com es presenta esta segona part. No sé si finalment s'aprecia algun canvi en algun dels dos equips. Sobretot l'Eldense sí que tenia a un jugador, un parell de jugadors que pareixia que anaven a eixir, però crec que ho faran ja una volta a començar la segona part. Ahí veiem el dorsal 21 que va fer també exercicis d'escalfament. Bueno, tenim que dir que no a la mateixa hora, perquè ha començat una miqueta abans d'aquest partit hi ha avui un xoc important entre l'Intercity i l'Alzira. El partit estava igualat fins fa uns instants, però a moments d'ara és l'Alzira, el conjunt visitant, el que s'ha avançat en el marcador. Com el partit ha començat mitja hora antes que aquest, doncs podrem saber el resultat final d'eixe partit, que insistís, fins al moment està guanyant per 3-4, nada menos. És un partit de moltíssims gols. 3-4 l'Alzira, que acaba, insistís, de marcar eixe quart gol, està guanyant en Campello, en el feudo de l'Intercity. Aixina que és un resultat inclús positiu per a l'Alcoyano, mirant el que és el primer lloc de la classificació. Precisament l'Alzira era el conjunt classificat en quarta posició, però sin en canvi el conjunt que més a prop estava de l'Alcoyano és l'Intercity, i este conjunt estava a, crec que eren 7 punts del conjunt blanc i blau. Pues ara, en funció del marcador d'avui, tant en aquell partit com en aquest, pues es podria a lo millor tal volta ampliar una mica eixa avantatge de l'Alcoyano. Recorden lo important que és, Vicent, el quedar campió de grup, les facilitats que això dona. Bo, això, des de luego, el quedar campió de grup, que només jugués una eliminatòria, i ahir tens moltes possibilitats. Després, si la perds, tens una repesca, però ja se n'anem a 3 eliminatòries com a mínim. I el que és la moral, ja no tens la mateixa il·lusió, perquè ja pareix que has perdut molt el partit de l'oportunitat, però igual anem a pensar en positiu, que per això som del coll. L'Alcoyano campió, i a la primera de canvis, si pot ser, la segona ve. Ojalà que aquests pronòstics es complisquen. Ha hagut ahir un canvi de joc de Jorge Moltó, que no li ha eixit bé al jugador alcoyà. Ara el valor arribarà a mans del porter del Deportivo. Bueno, els dos són Deportivo, perquè també és Club Deportivo Eldense, del Deportivo Alcoyano, del nostre Deportivo. Ixa centrada arribarà sense problemes ara a l'altre porter, que és Carles. Ixa és Matías, el jugador que en algunes ocasions ens ha comentat el nostre convidat d'avui, Esteban, que endarrerís l'esfèric i que té un germà a la banqueta, però que de moment no està jugant. Ojo a ixa despeje fallit per part del porter de l'Alcoyano. S'ha torcat tot ràpidament i és de nou, com sempre, el capità de l'Alcoyano el que intenta traure el baló. Ojo a la profunditat de l'Eldense. Hi ha una anticipació molt bona de Raúl, aunque finalment el seu control
i despeje Lisenana ta treta de porteria. I ho farà el Eldense, despeje i baló fora del camp, fora de les instal·lacions del Collao. Veu des de la tribuna un nou esfèric, però ja n'hi havia un dels xavals a replegar pilotes que estan al costat de cada palo de les dues porteries del camp del Collao, una mesura que va imposar el propi Club Deportiu Alcoyano internament per la quantitat de temps que perdien els equips. I com veus, a cada poste, per dir-ho, a 8 o 10 metres, estan ahí els xavalets. Sí, ja el tenim ací. Ja el tenim ací i ja ha tornat de nou a les instal·lacions del camp del Collao. Falta a favor de l'Alcoyano, i com el dia Vicent, l'Alcoyano va tindre que posar a dos xavals al costat de cada poste, perquè si no els porters perdien una de temps que era inagotable. Però jo mateixa, quan els delegats m'ho escrit a l'àrbit, antes per entrar a les fitxes i tot, n'hi ha delegat que diu: "Àrbitro, mis jugadores no tiran en el balón si se cae un contrario y eso ya se queda a criterio de usted". Eso siempre decía lo mismo, la pérdida de tiempo existe. Y això ho fent tot per perdre temps, perquè estava clar que si caien d'ells el tiraven enseguida per recuperar, si per al contrari no el tiraven, però és la forma de perdre temps. L'equip normal que guanya, i el que perd pues no li interessa, però al revés fem igual tots, eh? Tots anem a lo mateix. Tots anem a lo mateix. Bueno, traurà de banda, quasi era un córner, però jo crec que finalment el valor així per banda, ara ho veurem, si és... Dóna la sensació... Pues ha sigut córner, però a mi m'havia semblat que havia passat per davant del banderí, i es veu que haurà sigut una sensació òptica i haurà sigut per darrere del banderí. Ahí està la treta de córner, tancada, el despeje de Raúl, això és Òscar Díaz, i treta de banda ara a favor de l'Alcoyano. Vicente, que s'aprofitarem d'ell perquè mos mantingues també informat d'eixe resultat final, que ja no deu faltar-li molts minuts al partit de l'Intercity i de l'Alzira. Ahir tallarà Devesa, s'ha esbarat un jugador de l'Eldense i s'aprofita el jugador d'Ibi d'això. Ahir avança i ara cedí sobre Ruba, la centrada, Raseta a buscar l'aproximació de Juanma Acevedo. I el córner que serà ara a favor, però de l'Alcoyano. Córner a favor dels blanquiblaus, que el jugador al que li anava l'esfèric, Acevedo, serà el que el posa en moviment. Ahí està en la seva cama esquerra, anava pràcticament a l'interior de l'àrea xicotigua, de la treta de porteria. Ara és treta de banda tot just des de l'altra part, des de la part esquerra de l'atac de l'Alcoyano. Acudixen ahir Juli i Jorge Moltó. Finalment sobre Juli ho intenten, però s'anticipa David, el capità de l'Eldense. Hi ha una falta del davanter centre del conjunt blaugrana. I per tant ha tret de falta ja l'Alcoyano. Eixe Raúl González, Jorge Moltó, Rubén Garcés, sobre Òscar Díaz. Va a buscar-li el propi Òscar Díaz, al final se la queden els jugadors de l'Eldense.
Està la centrada buscant el dorsal nou de l'Eldense, a Hamza. Treta de banda novament a favor de l'Alcoyano. Seguís un poc gelat el partit, tal i conforme ha acabat la primera part, no? Sí, així comença a fer l'aire gelat i veu que els jugadors s'han contagiat i estan, de moment es veu molt espès el partit. Esperem que s'anime d'ací no res, perquè ha d'haver més intensitat. No seria un risc massa gran per a l'Alcoyano el no rematar això en un segon gol per evitar un possible susto? Home, això és l'ideal, això és el que es busca, però l'altre equip també juga, també té les seues armes, però jo crec que l'Alcoyano marcarà el segon gol i en tot aquest equip ja es tindrà que plantejar-se una altra situació. Ahí està l'atac per part dreta, no arriba Ruba a poder centrar des de la línia de fons sense que l'esfèric isquera, i traurà de porteria, per tant, l'Eldense. No crec tampoc que tarde molt en fer-se els primers canvis. Ja veiem a un jugador de... Doncs mira, va ser ja quan el conjunt de l'Eldense fa ja el primer canvi. Anem a veure si veiem en el... Doncs és Neville, és el jugador d'Alcoi, que el veuen així en les seues imatges, com se'n va del terreny de joc i entra en la seva substitució Ucles. Aplaudiments a Neville, que torna a eixos aplaudiments, se'n va el jugador d'Alcoi. Després, doncs, bueno, d'un partit normal en la línia del seu equipo, que no... i sobre la porteria de l'Alcoyano, no? No, la veritat que el millor, Neville és el millor jugador que ha demostrat avui. El que passa que, clar, portava temps sense jugar. Jugar avui ja de titular en el coll i tot, que sempre et vols esforçar un poc més, no et deixen les coses i te'n vas a baix. Però que Neville segueix sent un bon jugador, més que avui no l'hagi demostrat així, i és un futur, però a curt plazo. Està sent aplaudit per tot el camp. És una notícia important, perquè el jugador així, des de la part precisament on estem nosaltres, és dir, d'enfront de tribuna, m'agrada per el jugador, primera, i també per l'afició, perquè denota un carinyo als jugadors de la terra. Home, què menys que de reconèixer un jugador de coll que vingui de l'equip contrari, doncs sempre n'hi ha que alabar-lo i sempre n'hi ha que aplaudir-lo, mai crítica. Les crítiques no són bones per a ningú, però un jugador de coll que l'aplaudís, perquè tampoc ha fet res perquè li piten ni res, i escolta, molt bé per l'afició del coll. Sempre demostra que és una bona afició i entesa. Jo no ho havia comentat, però el jugador havia manifestat que en cas de marcar no celebraria el gol, perquè en l'Alcoyano, en el Collao, no podia celebrar un gol en uns altres colors que no foren els de l'Alcoyano. Pues normal, però això és de tots els jugadors. El jugador del coll que se'n va, no sé què, per lo que sigui, per circumstància o algo, no ho sabia apreciar, pues entonces sí, però el que ho aprecia un estat i el que és l'entitat, no celebrarà un gol. Pues és Ucles, el jugador que ha substituït a Neville, amb el 14 en la seua esquena, un jugador que ens comentaves, Vicente, que coneixes i que té qualitat, Ucles. Sí, és un xaval jove encara, va debutar molt jove en segon divisió amb l'Eldense i té molta qualitat, a més un mig punta, surt molt bé, però que des de fora ja té un lançament impressionant. La bona jugada ara de l'Alcoyano, ojo que el baló en les immediacions de l'àrea la tractava de clavar
al mateixíssim punt de penalti Juli, però li han endevinat la intenció. Ara s'assenyala ahir una falta, sembla que rigorosa. I ja tenim el primer canvi en l'Alcoyano. Va ser Diakité l'home que va entrar al terreny de joc. I anem a veure el jugador marfileny amb el 22 a la seva esquena. En el camp i avui no ha segut menys. Sí, en efecte, per és un jugador que no faig res, però sempre està robant el baló, estan tots els balons ahí on estiga ell, i per mi m'agrada molt bé el treball, el que passa, claro, no pot aguantar lo mejor, però que siga el ritme i tot, i més val 60 minuts a tope que no 90 a 0. Pues ahí està, Joan, ara el conjunt visitant, hi ha una falta ahí a favor del conjunt de Elda. Insistim en la circumstància de lo curt que és aquest marcador de un gol a zero i que sincerament tampoc ha hagut ninguna jugar en els vora 65 minuts de partit que portem, però ninguna jugada de perill per part de l'Eldense, però insistís que és molt arriscat en casa jugar en un marcador tan curt per lo que puga passar. Ahí està el llançament, que serà directe, ras, és despejat per el conjunt de l'Alcoyano, intentaven muntar la contra, anem a veure aquesta pilotada llarga, anirà directament a les mans de Carles, el porter Eldenc. Així és Matías, tracta d'aprofundir sobre el davanter més avançat de l'Eldense, sobre Hamza. Així és Garcés. Devesa. Torna Garcés, l'esfèric. Òscar Díaz. En profunditat sobre Ruba. Se'n pot anar la pora. Que llàstima. El remat d'Acevedo. Li ha pillat en el cos desequilibrat i la seva rematada se n'ha anat altíssima. Era una bona ocasió d'arredonir això, no? La veritat que sí. Jo des de l'ego estic impressionant en el que està fent Ruba. És un jugador impressionant per banda, per almenys el que estic veient jo, però com també m'ho ha dit... M'ho havien xivat, no? Sí, sí, m'ho havien dit. La veritat que és molt... Va. Poquet, centros falla. Però avui ara estava el segon gol i està un poc tranquil·le, però bueno, caurà aquest gol. Falta ara que li assenyalen a Òscar Díaz sobre Esteban, que s'ha alçat pràcticament com un moll. Xiulitx per a l'àrbitre, perquè hi ha un jugador del Eldense en terra, no, els seus companys no se n'havien adonat, és Jesús Sánchez, Jesús, en el dorsal 3, que es veu que s'ha trencat i tindrà que ser substituït. Tot i que han entrat les assistències, van atendre-lo fora del terreny de joc i van a canviar-lo. Van a canviar-lo perquè s'ha trencat el dorsal número 3 del Eldense. Ara veurem quin és el jugador que el substituís. Ara mos mostraran. De moment el jugador ja s'ha incorporat, és el 17.
el dorsal 17, Salazar, el germà d'Esteban, precisament. Ara el dorsal 17 i el 2 estan al terreny de joc, s'apelliden els dos Salazar, aunque només un ho té com a nom esportiu. El dorsal 2 com a nom esportiu, que és el que va traure de banda, és Esteban Salazar, i el dorsal 17, el germà, és el que s'acaba d'incorporar, estan els dos, com dic, a la gespa del camp del Collao. Són dos canvis fets ja per l'Eldense, uno per part de l'Alcoyano, la incorporació de Diakite. De nou planxa que li assenyalen a Òscar Díaz, que cada volta que fa un moviment l'àrbit li assenyala falta en contra. El davanter del Alcoyano, l'home més avançat en el dia d'avui en el conjunt de Vicente Parras. Aquí té Ostias Acevedo, falta clara. Sobre Acevedo. Ah, pues s'ha acabat el partit, pareix que hi havia un error respecte a aquest quart gol de l'Alzira. S'acaba l'Intercity Alzira en el marcador final d'empat a 3. Per lo tant, bueno, pense inclús que el millor marcador que li podria convindre a l'Alcoyano, perquè ningú dels dos conjunts sumen els tres punts. Ha de guanyar algú, és increïble, per supost, que guanyara. Collano, sobretot en cas de que el Deportivo confirmi la victòria pues seria augmentar en dos punts a cada un dels rivals. Serien 9 en estos moments els punts que obtindria sobre el segon classificat l'Intercity. Fora de joc ara del equipo de l'Eldense. I també com a resultat i un poc sorprendent, recanvis Colón 2, Elche Ilicitano 1, per com va, però bueno, els filials sabem que bueno, no compten a l'hora de la disputa dels play-offs per aquesta circumstància de tindre en competició. Ahí està l'Eldense traient la partit, com dic, cancel·lat. Ara s'endú un bon baló Acevedo, este és Juli, l'esfèric, i eixa opció de contraatac s'ha perdut un poc. Ara traurà de banda de nou el Deportivo Alcoyano. És José Juan Garcés. Apertura. L'apertura de Ruba, que ho ha intentat. Carles, el porter. No hi ha tarja, que és el que reclama el públic.
Serà falta, per tant. Està John Iñiguez i està Acevedo. Ahora el llançament de John Iñiguez. El baló crec que és pentinat per la defensa de l'Eldense. Serà córner. I Acevedo apropant-se. A les immediacions del banderí de la part dreta de l'atac del Alcoyano, de la porteria de gol B, que és on està atacant ara el conjunt alcoyanista. Trauen en curt, eixe és Juli. Juli la endarrerís de nom sobre Acevedo, li pega fort. Fora! Llançament interessant de Juanma Acevedo, que no se ho ha pensat. I el xut del jugador de Sant Vicent del Raspeig, que no ha eixit molt lluny del palo dret, de fet per Carles, el porter de l'Eldense, directament a treta de banda, el llançament en profunditat. I anem a veure el segon canvi de l'Alcoyano. És Fran Machado. I anem a veure, és Acevedo, l'home que se'n va. És aplaudit. I torna els aplaudiments el jugador blanc i blau. Insistix, Fran Machado. Ahí el tenim. Sobre la gespa del Collao. I treta de banda. No faltarà molt. Per a arribar a la mitja hora ja del partit. Alguns minutets. Però pront arribarem a començar a encarar l'últim quart d'hora d'aquest partit. Ixe toc de Devesa finalment ha aconseguit endarrerir sobre José Juan. Està jugant l'Eldense, apropant-se, tratant d'apropar-se sobre la porta que defen l'Alcoyano. El baló que fa un Siri, al final xiula falta i n'hi ha targeta. N'hi ha targeta groga per a Ruba. Ara sí que hem arribat tot just a la mitja hora d'aquest partit. En la seva segona part continua l'1-0 a favor de l'Alcoyano. Gol marcat per el jugador que acaben d'amonestar. Juga per la part esquerra l'Eldense. Ja hi ha un tall per part de l'Alcoyano. Al final xiulen falta a favor del Deportivo i traurà a pilota parada el conjunt de Vicente Parras. Va ser el porter José Juan en la seva cama esquerra. Barropa Òscar Díaz, Fran Machado. De nou Òscar Díaz, el llançament llunyà a l'esquerra de la meta. Defesa per Carles.
El Collao, que tímidament per lo menos està ara intentant fer llançaments des de fora de l'àrea. Ahí està Raúl. Demanava falta a favor de l'Alcoyano, però en qualsevol cas l'esfèric l'ha recuperat Diakité. Ara és Juli el que deixa eixir el baló a treta de banda perquè és favorable als seus colors. Raúl parlant en el assistent i l'àrbitre, el Bonega, li diu que no pot fer al jugador de Muro cap comentari respecte a la seva actuació. I és Juli el que fa un baló elevat, el toca de cap Òscar Díaz, també ho fa de cap Matías sobre Carles, el porter de l'Eldense. De nou Matías, avança l'argentí, torna a endarrerir el baló el Canserver visitant. Ara és per part esquerra de l'atac, han perdut els jugadors de l'Elden, falta a favor de l'Alcoyano. La veritat és que molt fluixeta esta segona part, no, Vicent? Sí, tot el que hem disfrutat en la primera, esta segona part ha baixat molt per part dels dos equips i ara pareix que vulguen, però ja no en forma, sinó ja més que tot per intentar un empatar i l'altre que no li marquen. Aunque les ocasions seran de l'Alcoyano, però no es pot descuidar perquè d'aquests equips mai pot fiar-te, però no podem fallar ja, per almenys el segon gol que ja el teníem molt clar i l'han fallat. Però anem a veure què passa en estos, pues, ara, entre el descompte i tot, ara és quan veritablement quedaran uns 15 minuts, perquè en faltaran uns 12 per a la fi del partit, més l'afegit. I anem a veure en estos 15 minuts què és el que ens depara aquest partit. Jo insistís que per major tranquil·litat de tots, ojalà que vegérem un segon gol de l'Alcoyano i d'esta manera pues, ja estaria pues, molt més afirmat eixe resultat i eixa possible nova victòria de l'Alcoyano. Insistís que fins a aquest moment José Juan ha sigut un mero... Ahí está Rubá, per la part dreta. Com sempre, bones entrades. Pues al final la poden aprofitar. Ara és l'Alcoyano el que va intentar-ho de córner. Anem a veure si esta és bona. Alça el seu braç dret, Juli. Fa el llançament, el despeje de Matías, li cau a Diakité i s'assenyala una falta, però tot just quan ja el baló li havia arribat a Diakité. No sé si seran aquestes normes noves en les quals s'han d'esperar a veure com aconteix eixa jugada pa després assenyalar la jugada, diguem, anterior. Una jugada que estem veient molt sovint ara en es fora de joc. En este cas es tractava d'una falta, veu que comesa, per als jugadors de l'Alcoyano. Quan juga l'Eldense estan tocant bé, però... I el Vicent que està tocant bé l'Eldense. Sí, sí, ara està molt bé l'Eldense. Està més posicionat i té més control de pilota que l'Alcoyano. Que no li servisca per fer el gol. Doncs
sé si estem notant un poc cansat a l'Alcoyano o massa conformat, no sé quina, com podrien de, definir-ho, no? Mira, des de que així Salazar, ahir està buscant tot, va tot el baló i ha mobilitzat a tot, està fent menjar a tot l'equip. Escolta, ha sigut un revulsiu acertat. Se'n va Òscar Díaz, juga sobre Jon Iñiguez, pot ser bona perquè han pillat un poc encantat. Ruba, com sempre des de la dreta, fa les entrades, bona, la possible rematada. Al final es despeje, la possible rematada era de Òscar Díaz. Serà córner perquè ha sigut el defensa de l'Eldense l'últim en tocar l'esfèric. I Juli des de la part dreta. Novament, en vora 6-7 jugadors de l'Alcoyano. La pentina en el primer palo, Fran Machado. Anem a veure, pareixia efectivament que el jugador del Eldense, Matías, i ojo que l'oportunitat haguera sigut bona en cas de que Hassà haguera controlat aquest esfèric, pues ha donat la sensació, almenys visualment, com si s'havia portat en la mà. En la mà, com si havia tret el puny per treure la mà, però claro, el criteri de l'àrbitre l'haurà vist d'una altra manera, però des de molt alto de la grada s'ha vist això així. Pues anem a veure com... No té ara massa pressa el porter de l'Alcoyano, José Juan. I com sempre en cama esquerra, fa el llançament. Estem assistint al típic partit que es traba, que es complica i que, bueno, pues... No és clar, encara. Estem al minut 37 i estem encara patint i mira, si el patiment és una victòria 1-0, pues ho donarem com a bo. Però no tenim que haver arribat a aquesta situació a aquesta d'altura ja de partit. Segueixen fet tres jugadors de l'Alcoyano exercicis d'escalfament. Ha fet la treta de falta l'Alcoyano. Ojo a Òscar Díaz, li cau a Diakité, el remate. El remate l'ha volgut empalar el jugador de l'Alcoyano mentre està estès sobre la gespa un jugador blanquiblau, es Ruba, crec. I havia semblat que havia rebut una falta, l'àrbitre ha donat la llei de l'avantatge, ara li diu que s'alce i no hi ha més. No hi ha més, confirmat que es tractava de l'autor del gol en el partit d'avui. I que curiós que tan sols n'ha marcat un, però almenys està servint-li perquè el seu equip aconseguisca de moment els tres punts que avui n'hi ha en lluita. Este és Òscar Díaz, s'ha fet en un bon baló. Fran Machado, té per la dreta Ruba, fora de joc. Fora de joc, molt protestat per el públic. Fora de joc, molt protestat per el públic. Anem a veure si Mati ha fet algo. Crec que és Arruba de nou. Sí.
que és un jugador que, en fi, un jugador argentí, pues de vegades s'extralimita en les seues funcions solament defensives, i ara pareix que li ha deixat un recaet a Ruba, aunque bueno, no ha tingut conseqüència de ningun tipus perquè l'àrbit ni l'ha amonestat ni res. Jugava l'Eldense, però és de nou el control a peus de jugadors de l'Alcoyano. Ixe és Fran Machado, la perduda, la recuperen els jugadors de l'Eldense, de nou el baló a dominis alcoyanistes. Anem a veure si pot arribar, és absolutament impossible després. Cris de Deportivo per part de l'afició i de la parròquia blanc i blava, i aquest baló que arribarà molt proper de la nostra ubicació i on traurà Navarro de banda. 4 minuts per a la fi, més de l'anyadit. Toca Juli, es queixa de l'espentó que li ha propinat Matías, que està sent prou protagonista en les últimes jugades del partit. Ell ha entrat en planxa l'atacant el Den, que ara evidentment serà amonestat per l'àrbitre del partit. Groga, com dic, per al jugador del... per a Hassà. Ja en la jugada anterior havia intentat emportar-se el baló en planxa i l'àrbit no ha assenyalat res, però en la continuació deixa jugar. S'ha tirat als peus de... crec que era... el jugador de Muro, de Raúl González, i eixa entrar als peus, no, de Garcés, perquè estava calfant les cames, i ha sigut una entrada sobre Garcés de Hassà que l'ha fet ser mereixedor de cartolina groga. L'Alcoyano sí que farà el tercer i últim canvi, ja veiem ahir a un dels jugadors preparat per a entrar i jugarà pues, pràcticament els minuts del descompte. Ahí ha eixit a despejar de cap José Juan, ja canvia ara aprofitant esta interrupció, i anem a veure qui és el jugador que hi és des de aquesta posició. No mos és el 14, és Josué. Josué substituït a Juli. I Josué, que ja va tindre uns minutets el diumenge passat, o fa 2 setmanes, crec que va ser fa 2 setmanes, i ara pues, torna a tindre... està tenint poquets minuts, hauria de ser una miqueta més de minutatge. Paixe jugador alcoyà, del que ens han parlat molt bé i que encara, pues claro, estan poquets minuts que no podem... ahí està, això és el primer control del jugador recient incorporat. Hi ha una treta de banda, ha aconseguit una treta de banda o una mà per part del jugador del Eldense, en qualsevol cas a favor de l'Alcoyano en aquesta primera intervenció de Josué.
Ahí está el despeje. La Ishida. La veritat és que arriesgadíssima del porter. La acció del jugador molt perillosa. Jo crec que... que arriesgada per part del davanter Hassà. Al final no ha hagut càstig. Des de luego, en cas d'haver vist una nova cartolina, haguera sigut la segona. El que ha estat és molt valent el porter de l'Alcoyano i no ha tingut cap por a que el davanter pues, li clavara. No, ha estat durant un moment, quan ha pogut reaccionar, ja estava el baló molt dividit, ja ha tingut que així completament tirant-se en planxa i tenen el camp molt bé. Groga per a... Braga per a Raúl. Dona la sensació, igual era una targeta a buscar, no ho sé, per complir cicle o alguna cosa, perquè en el moment en el que s'ha produït i de la manera que s'ha produït i allunyant-se Raúl en seguida deixa jugar, és possible que es tractara d'una targeta, diguem, tècnica, que es diu a voltes en estos casos. Ara hi ha una falta d'Òscar Díaz. Hem d'estar atents a... Xerruba, part dreta. Està aguantant molt bé el jugador. Este és Josué. El que busca i trau una falta fantàstica al jugador d'Alcoi. Per lluita. I jo no sé si s'ha mostrat ja el carteló amb el minutatge final, en el temps afegit. Jo almenys no me n'he adonat. Però, clar, com han hagut jugades en les quals l'esfèric estava en altres zones, pues a lo millor ja ho han mostrat. Estarem atentos per si a cas. En qualsevol cas, el minut 45 ja l'hem superat clarament. I anem a veure esta falta en la qual estan, jo crec que són Òscar Díaz i Ruba. Ruba la toca sobre Òscar Díaz. Se'n van al banderí, efectivament. Se'n va Òscar Díaz al banderí, aunque han perdut l'esfèric, i serà ara treta de banda. Té 3 minuts per damunt del temps acumulat, se ho devem haver perdut, i anem a veure si haguera marcat 4, estaríem a 1 minut per a la fi, 5, 2 minuts. Ahí no s'assenyala res en eixa jugar. Ojo a l'atac per part esquerra de l'Eldense. La interna del jugador que clarament buscava la senyalització del penalti. Ojo a eixe 2 contra 1 pràcticament. La passada i el gol de l'Alcoyano. La passada milimètrica de Ruba i el gol de Fran Machado. Insistís a esta contra. Anem a veure l'àrbit, que se'n va de més a mostrar una groga. No sé si haurà segut per a l'entrenador. No, és algun... La contra ha sigut francament de llibre
per part de l'Alcoyano. Partit tancat. Sí, la veritat que sí, com s'esperava molt antes i no és de sofriment, però per mi el que m'havien dit és prou sobre Ruba. Ruba és un gran jugador i que l'Alcoyano ja l'ha renovat i tot, i escolta, el mateix està, i ha disputat tots els balons i de 10 centros, 9 han sigut bons. Pues traurà el Dense i s'acaba el partit. S'acaba el partit, pràcticament l'última jugada d'aquest encontre ha sigut el segon gol de l'Alcoyano i per tant important victòria, perquè unida a l'empate de l'Intercity i l'Alzira, pues es consolida encara millor la primera posició amb 9 punts d'avantatge sobre el segon classificat, l'Intercity. Al final pues m'han fet patir una miqueta Vicente Soler, però al final s'han quedat els 3 punts i alegria per eixa nova classificació en 9 punts sobre el primer, i ja no sé molt sobre aplaudiments per al Deportivo. És el que estava comentant jo, si el sofriment mos dura la victòria, pues viva el sofriment, però claro, en el 2-0 que arriba tard, han sofrit, però al final han demostrat que eren molt més millors que l'Eldense, aunque l'Eldense a mi no m'ha desagradat, un equip que ha competit molt, però no pot, a l'altura de la Corea no està. Així n'és tot, molt bon resultat, un partit de desentregut i, escolta, per la pròxima 3 punts. Pues Vicente, moltes gràcies per la teua presència en el dia d'avui. Imagina que satisfet d'haver tornat al camp del Collao, de veure l'equip guanyar i de veure que es consolida i ja primera posició de l'Alcoyano, insistís, cada volta en més diferència. Sí, per la invitació, i en segon lloc, està molt, molt a gust així, i tornar a veure, pujar a veure viejos amigos i que després guanya l'Alcoyano, pues baixar-me una satisfacció completa. Pues moltíssimes gràcies, es despedim des d'ací, des del camp del Collao. Ja han abandonat pràcticament tots els jugadors, menys els que estan fent-se les fotos en els xiquets. I ací, pues Vicente Soler, de nou agrair-te-ho i fija't la gran quantitat de persones que han acudit ací a donar-te la mà, perquè feia temps que no el veien i s'han alegrat molt, i això vol dir que eres una persona boiguda així en el camp del Collao. De moment sí que he vist molts amics, ha saludat a molts i escolta, això és una satisfacció, que tornes a un puesto i encara per almenys vinguin a saludar-te. Tornarem d'ací 15 dies al camp del Collao, en eixa interessant Alcoyano Alzira. Abans hi haurà un partit entre el Silla i l'Alcoyano, i això serà, insistís, que l'Alcoyano els irà d'ací 15 dies, i hasta entonces, avui, Alcoyano 2, Eldense 0.